alternativa una. I per què? No, perquè te la vull dir. T'arriba poc al maig del dia. Papa, que tenim Bueno, i què més dona? No sabes. Aquell l'has fet? Mira, tota aquesta cosa. l'altre aeroport de més de biblioteques, que és nou. Ara parlem un moment. Papa. Què? T'agrada o què? No, Laura, tu no quieres salir. I tu? Eh? Sí, vinga. Perquè es vegin les ales verdes. No les veuen blanques. Sí, clar, no sé només va d'arribar un enemic. I quina càrrega de munició portava? Portava 1.000 bales normals de metralladora. Mil bales per cada metralladora. Sortien disparades bé tot estaven. I els novatos encara més, perquè si no tenia experiència en els novatos estaven a Déu. L'altre s'escapava i... Mira, tres. No molen, eh? Un helicòptero. Guck mal, wie lustig, alle drei nebeneinander. Schau mal. Dale.